que és en David i Càtia Ruarc, que s'estrena avui com a nova batlessa d'Andratx. Ruarc, del grup municipal proposta per les Illes, agafa el relleu del popular Jaume Porcell. Dissabte va prendre possessió del càrrec i va complir així amb el pacte signat a principi del mandat. Càtia Ruarc inicia avui la seva etapa al capdavant de l'Ajuntament d'Andratx i ho fa amb molta il·lusió, una agenda ben plena i una sensació estranya. Estic acostumada a venir a entrar dins d'aquest despatx sacradíssim, veníem a fer feina i a despatxar en Soballa. Però ara és al revés i és una mica estrany, sí. Diu que no té aspiracions de fer cap gran obra colossal, sinó treballar per millorar el dia a dia dels andritxols. La seva prioritat, la mobilitat del municipi. Trobar aparcaments, que és molt necessitari per lo que és Andratx, arreglar carrers, que també per part de vies i obres és necessari. No podem passar per aquelles voravies que no estan 40 o 30 centímetres, però és el que tenim. Ruarc reconeix que el més complicat de l'Ajuntament d'Andratx és l'urbanisme, executar les demolicions. Perquè a ningú li agrada demolir res a ningú. Aquesta gent han tingut una llicència d'obra. Han construït perquè l'Ajuntament d'Andratx en el seu moment li va donar llicència d'obra. Considera també preferent aprovar les normes subsidiàries. Nosaltres des del 2010... no hem pogut ampliar ni 10 metres quadrats, però hi ha molta feina encara per aprovar-les. I això és molt complicat, molt llarg i necessari, per nosaltres Andratx crec que és un dels punts més necessaris que tenim. La nova batlessa deixa ben obertes les portes del seu despatx per escoltar totes les propostes dels veïnats del municipi. Si puc ajudar, ajudaré en tot el que pugui. Molestaré tècnics i regidors, perquè realment han de fer feina tot plegats, i funcionaris, i m'agradaria que poguessin venir. Clar que vendran, ja sé que vendran, i tindran les portes obertes.